final ja anem per la cova. Ha de tenir una baixada i ja estarem molt a prop de la cova. Mira la cova! Mira la cova! Quina cova! Més fosca! Vinga, posem una corda per seguretat, És fàcil, es pot baixar, però com que està una mica relliscós, millor una corda, perquè així ens agafarem de la corda per no relliscar, vale? Vale. Teniu por? No. Molt bé, així m'agrada. Ara baixaré per mirar a veure com està i després us vinc a buscar i baixem tots, vale? Vale. Jo només baixo per mirar, veus? Es baixa caminant, veus? La corda només és perquè com que rellisca, per no relliscar, Però és fàcil, es baixa caminant. Veus? Agafant-te de la corda per no relliscar. Molt bé. Veus? Aquí hi ha un replà. Molt bé, un esclaó. Vinga, Jan, una mica més. Vinga, aquí. Aquí. Soy Mariona y tengo mucho miedo. Vinga, endavant. La llum, puja-la. Vinga. Vinga, Mariona, aquí hi ha un replà. Aquí, només és un pas, ja està. No corris. Que la dona morta no hi és, que ja se la van emportar. Vinga, que per aquí ja és fàcil, Per aquí ja és fàcil. Ara és caminar sense problemes. Anar caminant. Seguim endavant. Gràcies, Dona. A veure què trobem per aquí. La mujer muerta. La dona morta no. La dona morta ja la van treure. Mira, ara aquí hi ha com una porta. Endavant. No tingueu por. Que ara és fàcil, només és caminar. Endavant. No trepitgeu l'aigua, Vigileu que no us mulleu els peus. Avi, ¿cómo lo hago? Pues mira, una passa llarga. Veus que aquí hi ha una pedra? Posa el peu a la pedra. Aquí, molt bé, Jan, molt bé. Molt bé. Vale, vinga, baixa. Es que se me da en la cara. La dona muerta. No veo nada. Així, molt bé. És com un ascensor, Ja estàs a baix. Molt bé, ja estàs a baix, vale? Vinga, ja estem, Al final. Ara farem la foto final. A veure, nens, què tal aquesta cova? Bé. Ha sigut maca, no? Sí. No és que sigui meravellosa, però ha sigut una experiència interessant, no? Sí. Hem recorregut la cova, Sí. Semblava difícil, però ja heu vist que al final és fàcil, no? Només és qüestió d'anar vigilar les baixades, les pujades, vigilar, i com que a més l'avi us ajuda, doncs més fàcil, Jan, tu què és el que més t'ha agradat fins ara? Todo. Molt bé. I a tu, Mariona? Todo. I el que menys? La dona muerta. Però tingues en compte que la dona morta ja no hi és aquí, la van trobar fa molt de temps, ja la van enterrar, ja no està aquí. Ja. Sortim pel forat. Molt bé. A veure aquesta galeria superior, a veure com és. Hi ha uns claus. És una cosa una mica precària, no sé per què. Aquí hi ha el tronc aquest que puja a la galeria superior. Jo he pujat, he fet una ullada, no hi ha res de maco, hi ha molta pols i tal. Una mica precari, però bé, s'havia de pujar. I ara ja anem cap a la sortida. Com que hem deixat la corda posada, no ens costarà gens de sortir, i cap a casa, que ens està esperant la lasanya al forn. Vinga, amunt, que ja es veu la sortida. Amunt. Molt bé, vinga, agafa't fort de la corda. Agafa't fort. Molt bé. Molt bé. Ja està salvada. Bueno, vale. Molt bé, Jan. Així, molt bé. Amb força. Molt bé. Ja estàs a dalt. Ens ha anat molt bé aquesta corda, perquè això era fàcil, però amb la corda ha sigut més fàcil encara.